María, ya no te quedan apellidos largos de España y tienes un Nobel en peligro. Amb tu encara et queden 4 cognoms. La meva monarquia està en perill. Joan, sisplau, no m'has deixat cap marquès ni cap duque. María, no estás atenta, con un apellido te amenazo un alba y te quito un título. La Letícia, la tinc desesperada, veu que cauen tots els títols. Te acabo de provocar un divorcio monárquico eminente. María, sin nobles ni grandes de España, 3 jugadas y cae tu monarquía. Joan, m'ha caigut el sistema al tabler que aguanta el rei. Sí, María, sin condes, marqueses, duques y princesas se acaba el cuento medieval. Per això mateix no deixaran caure la monarquia. Ningú vol perdre privilegis. Joan, a l'escac és com la vida mateixa.